Tots sabem de quin peu calça en Villarejo, un personatge certament grotesc, però el seu silenci patriòtic s'ha vist esqueixat pel seu ànim de venjança que tant nostra als nostres veïns. I ja ho diuen, que si se sent a parlar és que alguna cosa hi ha. I només ha fet que confirmar el que semblava obvi el 17 d'agost del 2017. Estem subjugats sota un estat colonial que no té cap recança en utilitzar el terrorisme per atemptar contra la nostra població civil per raons polítiques i també per raons culturals. Al poble català li urgeix posseir el seu propi estat, amb les seves pròpies forces armades que el protegeixin. Però, en canvi, el govern dependentista opta per respostes tèbies i es consolida com el braç executor dels interessos del govern espanyol a casa nostra. Des del Front us animem a participar a la concentració a la plaça Sant Jaume d'aquest divendres a les 19 hores. L'ocupació mata, independència ara!